l'independentisme s'ha d'organitzar electoralment de la manera que sigui més eficaç i que sumi més pel conjunt de l'independentisme. I això passa, l'experiència històrica ho ha mostrat, si ho comparem amb el que va fer Junts per Catalunya, ho podem veure tranquil·lament, el que suma més és que cada espai singular sumi al màxim el seu voltant, afegeixi, es reforci ell per sumar, per aportar en el conjunt. I només a partir d'aquesta suma serà possible dissenyar una estratègia autènticament guanyadora per la República Catalana.